Res, bon dia a tothom. Jo soc l'Arnau Pijuan, de tècnic de l'àrea de Medi Ambient del Consell Comarcal del Pallars Sobirà, i primer de tot agrair als companys del Tecnològic que ens hagin convidat aquí a poder explicar aquesta experiència que hem tingut a la comarca en els últims anys referents en temes de la gestió de la biomassa forestal de la comarca, i d'alguna manera l'objectiu d'aquesta xerrada que us volia fer jo ara, intentaré fer-vos-la el màxim de curta possible, és una miqueta explicar aquesta experiència que hem tingut a l'hora d'intentar impulsar des d'una administració supramunicipal, des d'una administració comarcal, el que seria tot el procés de revalorització dels boscos de la comarca, en aquest cas per fer-ne un ús tèrmic amb biomassa forestal. Començaré una mica la xerrada explicant-vos una miqueta, contextualitzant una miqueta el projecte aquest al Pallars Sobirà, presentant-vos una miqueta a la comarca i donant 4 dades principals que ens poden ser interessants a l'hora després d'entendre el projecte. Aleshores també faré 5 cèntims del que seria el pla de treball a partir del qual el Consell Comarcal va començar a promoure el projecte aquest d'aprofitaments energètics, i després parlem una miqueta de l'estat actual i de l'estat futurible del projecte i de la biomassa en concret del Pallars, però en general també als Pirineus catalans. Com molts sabeu, i ja aniré una mica ràpid a presentar-vos la comarca, el Pallars Sobirà es troba als Pirineus occidentals catalans, al nord-oest de Catalunya, a la zona denominada del Pirineu. És una comarca de muntanya que té una superfície aproximadament d'unes 135.000 hectàrees. És de les comarques més extenses de Catalunya i a la vegada també de les menys poblades. Tenim una demografia censada de voltant de 7.000 persones, que òbviament augmenta moltíssim a l'estiu quan pugen les segones residències i en els períodes vacacionals, però aquesta demografia i aquesta superfície es tradueix en una densitat poblacional de 5,2 habitants per quilòmetre quadrat. Els habitants aquests es troben distribuïts en 15 municipis i al voltant de 135 nuclis urbans. També interessant una miqueta a l'hora de veure aquest plànol de la comarca, si fixeu que això ens serà interessant després a l'hora d'entendre el projecte, que es distribueix amb aquesta forma com de Y, una zona sud de la comarca on es troba principalment el major nucli de població, de serveis i de comerços de la comarca, una vall que segueix la conca de la Noguera Pallaresa cap al nord-oest, que les valls d'Àneu, i una altra vall també definida cap al nord-est, que seria la zona de la Vall Ferrera i Vall Cardós. Una mica en quant a característiques dels boscos, dir-vos 3 dades concretes. D'aquestes 135.000 hectàrees de superfície que té la comarca, 110.000 hectàrees són superfície forestal. A Catalunya aproximadament és el 40% la superfície del territori, la superfície que és considerada forestal. Al Pallars ens trobem amb una superfície que és aproximadament del 80% considerada superfície forestal. I a la vegada la característica dels boscos de la comarca, una particularitat que no tenen tots els boscos ni totes les comarques de Catalunya, és que aproximadament el 70% d'aquesta superfície forestal pertany a boscos públics, boscos comunals, que poden pertànyer a les entitats municipals descentralitzades, als ajuntaments o a la Generalitat de Catalunya. El 70% dels boscos són públics així. També una altra característica específica dels boscos de la comarca és, si us fixeu amb el formatget de baix o una mica en el plànol aquest de la vostra dreta, és que és una comarca on aproximadament el 70% del territori pertany en zones amb alguna espècie de protecció en quant a espais d'interès natural. La zona que teniu reflectida aquí en color blau és el Parc Natural del Pirineu, que abarca al voltant del 50% de la superfície de la comarca. La zona així més granatosa seria el Parc Nacional, Aigüestortes i Estany de Sant Maurici, l'únic de Catalunya, i finalment altres reserves naturals i demés que es troben sobretot al sud de la comarca. Últimes dades que us explico i us presento així de la comarca i que ens serviran ja per introduir aquest pla de treball, origen també del projecte Aprofitaments Energètics dels Boscos del Pallars Sobirà, és que el 2007, quan neix aquest projecte, neix aquest pla de treball, es fa prèviament una diagnosi comarcal, un estudi, un pla de participació a la comarca, en el qual les conclusions a les que s'arriben són una mica aquestes d'aquí. Ens trobem en una comarca on el 2007, ara això segurament haurà canviat una mica amb el tema de la crisi, però el 2007 ens trobem que el 80% del PIB comarcal prové del turisme i de la construcció, ens trobem amb una economia molt terciaritzada i en perill d'estancament, de regressió, si més no, fràgil en quant a que depèn molt de les condicions, per exemple, de neu d'aquest any o en les condicions de la crisi econòmica pel que fa a la construcció.
ens trobem amb molt poca estabilitat laboral, molta temporització de la feina, sobretot també a l'estiu, o temes de rius a primavera, tardor i de més, uns boscos on fa més de 20 anys que no s'utilitzen, que des de sempre havien estat un patrimoni per la gent de la comarca i fa més de 20 anys que tenen pràcticament una gestió nul·la. I finalment també, una de les conclusions d'aquesta diagnosi que es fa el 2007 és que la comarca, seguint una mica el mateix model de Catalunya, d'Espanya o de la Unió Europea, ens trobem un model energètic basat principalment en els combustibles fòssils. Arran d'això, surt el Consell Comarcal, impulsa el pla de treball aquest per al desenvolupament econòmic i social sostenible al Pallars Sobirà a través de les energies renovables i l'eficiència energètica, que és una mica la mare a la qual després engendra el projecte aquest d'aprofitaments energètics dels boscos. I aquest pla de treball persegueix una mica aquests objectius, intentar pal·liar tot el que hem vist en la diagnosi aquesta inicial, diversificar l'economia local, crear una indústria que aprofiti aquests recursos locals, fixar població del territori i generar llocs de treball estable, revaloritzar la massa forestal, millorar la qualitat dels boscos, reducció de risc d'incendis, d'inundacions i contribuir mica en mica també a canviar aquest model energètic basat encara ara i a hores d'ara en les energies no renovables, amb els combustibles fòssils. Doncs arran d'aquest pla de treball, un dels principals projectes i més importants que des del 2007 s'està intentant promoure des del Consell Comarcal del Pallars Sobirà és el projecte aquest d'aprofitaments energètics dels boscos del Pallars Sobirà. Ràpidament, dos objectius principals: revaloritzar la massa forestal, dinamitzar de nou el sector forestal, però a la vegada fent-lo compatible amb el que seria tota la gestió dels espais naturals, que allà també és molt important en quant a turisme, en quant a protecció de flora, fauna i de més, i després, per altra banda, a contribuir a crear aquest model energètic basat en l'aprofitament dels recursos locals i renovables. Nosaltres, fruit una miqueta de l'experiència que teníem en aquell moment i fruit també de l'experiència que vam poder conèixer en d'altres comarques veïnes dels Pirineus o del sud de França, teníem molt clar que d'alguna manera el que havíem d'intentar promoure allà era treure la fusta de baix valor comercial en el seu moment dels boscos, triturar-la, fer-ne estella i després que aquesta estella fos consumida en la mateixa comarca o, si més no, en un territori local.